Bé, novament bon dia, buenos días. Toca cloure aquest acte amb una intervenció que espero que sigui breu, més breu de la que tenia pensada en principi, però com tot es pot llegir en les pàgines web, la trobaran, òbviament, al web del Consell. I si em permeten, per una vegada, fer publicitat d'alguna activitat meva també en el meu blog. D'acord? Primera qüestió important. Com soc jurista, Moisès, parlo moltes vegades de l'àmbit més jurídic. Però el que és important és recordar que el debat que avui hem tingut i que agraïm moltíssim des del Consell i, òbviament, també a l'autor i a l'autora de l'estudi, totes les aportacions que heu fet per a jo crec, en definitiva, per enfortir la cohesió econòmica i social que afecta les persones que hi viuen i treballen. I també ressaltar que el debat és fonamentalment en aquests moments de caràcter europeu. El fet que des de l'any 2025, ja amb la presentació del pla de treball de la presidenta de la Comissió, Ursula von der Leyen, hi havia una inclusió de referències a la, jo diria fonamentalment, a disminuir les traves administratives que n'hi ha en molts àmbits de la vida jurídica, en l'àmbit europeu, amb independència que aquest parer no sigui, òbviament, comú entre totes les organitzacions sindicals i empresarials. I que poc temps després ja es va presentar una proposta de document de consulta per obrir el debat sobre la reforma de la contractació pública, en els sentits que alguns han apuntat en aquesta sala i que durant pràcticament un any i mig ha estat sotmès a debat i en el darrer document presentat per les tres institucions comunitàries, el Consell, el Parlament i la Comissió, ja en l'annexe, una de les mesures és el que es diu literalment una nueva norma, no es diu si és la modificació dels reglaments de les directives o un reglament sobre contractació pública, en una línia que no n'estic segur que satisfagui probablement algunes de les intervencions que s'han fet en aquesta línia. Jo crec que també hem d'estar, i és un altre document que considero molt important, el dictamen del Consell Econòmic de les Regions, el Consell Europeu de les Regions, en el seu dictamen del passat mes de març sobre clàusules de contractació, on també es fa un especial èmfasi en les clàusules socials. I es diu més o menys el mateix que s'ha dit aquí, tot i que amb llenguatges diferents, sobre la importància que tenen per garantir aquesta cohesió social, sempre respectant el paper dels agents socials en l'exercici de les seves competències. I jo crec també que és molt important, i no sé, no he trobat, disculpeu-me si he sortit un moment perquè avui també hi ha un altre conflicte en l'àmbit en el carrer, però no toca parlar d'aquest, sinó si heu dit alguna cosa al respecte i per tant si ho he fet demano disculpes, que és molt important prestar atenció també a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè hi ha una sentència fonamental del 5 de març de 2026 que resol justament el conflicte plantejat per l'Organisme de Resolucions Contractuals d'Euskadi sobre una clàusula de l'Ajuntament d'Ortuella, clàusula incorporada al plec de condicions en el servei d'atenció a la dependència, impugnada per l'Associació Areste, Asociación de Servicios a la Dependencia, una clàusula que deia incremento de massa salarial sobre convenio 40 punts. I aquesta clàusula, amb molts matisos, que no entraré perquè no tenim temps, òbviament, ha estat acceptada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea i ha estat validada a la seva manera per l'òrgan de resolucions contractuals d'Euskadi. Per tant, que ha desestimat el recurs d'Areste, amb independència m'imagino que anirà al contenciós administratiu per reclamar, òbviament, o per demandar el que considera més adient i que va en la línia, com ha dit molt bé el senyor Moisès Bonal, de diferents qüestions sobre l'adequació del plec, de la clàusula, en aquest cas a l'objecte del contracte, i també a la interferència de la negociació col·lectiva de l'article 28 de la Carta de Drets Fonamentals. I
l'Organització de Resolucions Contractuals d'Euskadi surt per una línia que jo auguro que tindrà algun debat jurídic, com diu, miren, no es necesario que se llegue a un convenio colectivo, lo que importa es que haya el esfuerzo negociador y que se haya hecho todo lo posible siempre que se obligue la empresa que gane el concurso a abonar ese incremento salarial que consta en la clàusula. La qual cosa m'imagino que des del punt de vista jurídic també genera un conflicte força interessant i sobretot el paper dels agents socials. Molt breument, jo crec que també és molt important tenir present i estic segur que d'una forma o una altra ha sortit la nova llei integral d'impuls de l'economia social, entre d'altres motius perquè incrementa fins a un 15% amb determinats matisos la possibilitat de reservar clàusules, específicament per centres d'iniciativa social, centres especials d'ocupació d'iniciativa social i empreses d'inserció. I jo crec que fonamentalment són aquestes qüestions les que també poden afegir valor a tot el que s'ha dit des d'una perspectiva, no des d'una mirada únicament barcelonina, sinó des d'una mirada més catalana, espanyola i europea. I vull acabar la meva intervenció ja com a president del Consell Econòmic i Social agraint, per suposat, a totes les persones que heu estat aquí presents i que en el dia d'avui em sembla que han aguantat, per dir-ho d'alguna forma suau, la major part de persones sense abandonar la sala abans de la seva finalització, la qual cosa demostra també la importància que aquesta temàtica té pels agents socials i per totes les persones que hi són presents, i dir dues coses per acabar. Una primera, que semblarà estrany però no ho és tornar a repetir que el Consell Econòmic i Social és un organisme de diàleg, de consens, que elabora informes, estudis i que no n'és un organisme fiscalitzador de ningú. No n'és un organisme fiscalitzador de ningú. És un organisme que l'ADN el tenen els agents socials i el que tracta és de fer propostes, recomanacions, agradin o no, per enfortir justament la cohesió econòmica i social. La segona és que justament fent aquests informes, estudis, dictàmens, propostes, i els posem a disposició de tota la societat i de tots els organismes que en formen part de l'Ajuntament de Barcelona. I per això demanem també que hi hagi una contrapartida, una reciprocitat en el coneixement de totes aquestes actuacions, documents, informes que es fan per altres àmbits de l'Ajuntament. Jo crec que la millor paraula per dir això és cooperació, coordinació, complementarietat, i que la millor forma per treballar en una ciutat de Barcelona on hi ha molts organismes, moltes entitats municipals i on la qualitat dels seus treballs i informes és molta i que moltes vegades no són prou coneguts, és posar en comú tot aquest valor afegit i que no es quedi cadascú en el seu calaix, sinó que sigui una verdadera cooperació, col·laboració, perquè al cap i a la fi el que tots tenim, crec jo, en consideració i tenim present, és que el que ha de guanyar amb tot això és la ciutadania de Barcelona. I jo crec que aquest és el punt. I la regió metropolitana, perdó, que me n'oblido de la regió metropolitana perquè el Consell és també de la regió metropolitana. Res més, moltes gràcies per les vostres intervencions. També moltíssimes gràcies, Alan, Fàtima, i donem per tancada aquesta sessió. Moltes gràcies.